Pep Poblet. Nascut a Manlleu, Pep Poblet és un dels millors saxofonistes del país. Nebot del mític sprinter català Miquel Poblet, capità de l'equip ciclista de l'Espanyol. En els anys 50 ha col·laborat amb grups de la categoria de la Salseta del Poble Sec o l'Orquestra Mare Vella. Lluís Llach, Marina Rossell i el mediàtic David Bisbal han volgut que formés part dels seus espectacles. Des del 99, Poblet ja ha editat 3 discos. La vibració real d'aquest estadi és tornar a aquella vibració que havíem tingut amb un Sarrià tan proper i tant amb la pressió que creava, no? Per tant, jo penso que aquí viurem grans moments. Home, l'afició realment està en el lloc que ha d'estar, és a dir, al costat de l'equip, a favor de l'entitat, i l'afició de l'Espanyol és una afició modèlica, és a dir, fins i tot jo crec envejable per altres clubs, és a dir, amb la situació que estem, l'afició sempre està al costat de l'equip i això és únic. Perico l'avi, perico el papa, perico el déu, perica la mama, tota la família els dilluns de mala llet. L'aficionat d'un club com l'Espanyol el que es revela també és amb tota la pressió mediàtica sobre els grans, no? Doncs clar, a vegades et sorprèn tant doncs, que rebis tanta pressió justament, per dir-ho d'una manera negativa, no? Que et diuen, com pots ser tu d'un equip, no? Com l'Espanyol? I clar, dius, no pot ser, és a dir, tothom pot ser de l'equip que estima i els colors que estima i per tant no ens n'hem d'amagar i això és el que té una mica l'afició de l'Espanyol. Uns grans records, no? És a dir, tants anys sense victòries a nivell de títols i poder guanyar aquella Copa a València, doncs... Són 100 anys d'alegria, si patiment, és la força d'un sentiment. Tornem a entrar a la Copa i arriba el Bernabéu, no? I tornem a repetir victòria. Clar, és a dir, un equip per molta gent doncs, petit doncs, que aconsegueixi doncs, en tots aquests anys doncs, dues copes, realment doncs això doncs, et fa molt feliç. Tu mai caminaràs sol. Podem recordar doncs, a Glasgow, no? És a dir, tot el que va passar, que es va perdre amb les condicions que es va perdre, i en definitiva l'afició va estar en allò que li pertocava, i va anar a rebre els jugadors a pesar de la derrota. Tu mai caminaràs sol. I clar, això amb altres clubs no passaria, i això és el que el fa gran, no? La pedrera és un tresor per aquí tothom ens afalaga, i només portem al cor la bandera blanc i blava. Som països diferents, és l'orgull la nostra ensenya. Empenyem el nostre equip fins la mort, però sense guerra. Somio i espero l'Espanyol de la lluita que ha sigut sempre. És a dir, el de la gent de casa i que es creu en l'entitat com un més de la grada. És a dir, el que està aquí a l'herba amb la pilota, que tingui la mateixa estima pel club com tindrem tots els que complirem aquest estadi. Som la gent de l'Espanyol, si t'agrada com si no. Tal com anem escoltant, la convocatòria d'aquest concurs de càntics La veu d'un sentiment, el nivell de creativitat és altíssima. És a dir, s'ha rebut una quantitat de sentiment per part de l'aficionat que és el millor que tenim, no? És a dir, l'afició d'aquest club. I el que aconseguirem és que aquests càntics es fusionin amb el joc dels jugadors i doncs hi hagi moments doncs, que la pròpia cançó i el càntic i tot l'estadi doncs, faci la pressió necessària amb aquests càntics doncs perquè l'equip aconsegueixi tot el que volem tots, la victòria. Què, David? Sona bé, l'himne de l'Espanyol amb el saxo de Pep Poblet. Sona molt bé. El saxo del Pep Poblet tot sona bé perquè és un fenomen.